Benvolguts i honorables ambaixadors. Com sabeu, tenim un problema. Després del cataclisme lunàtic de fa 25 anys, ara ens enfrontem a un problema encara més greu. El desgel del permafrost siberià ha alliberat 4 virus potencialment perillosos. No sabem com gestionar-ho. Per això quedeu citats el dia 29 a la petita població de Bigues i Riells per fer una convenció de crisi, ja que el conflicte humà, social, econòmic i global és imminent. Bé, doncs, m'informen que des de la seu de la ONU a Atlanta ja evacuem. Ens veiem allà. Sort. I visca les accions.